Miri, nosaltres sobretot el que realment ens preocupa és que la policia autonòmica, que els Mossos d'Esquadra continuï mantenint un desplegament i una intervenció militaritzada per desnonar famílies que estan patint les pitjors conseqüències de la crisi. A nosaltres el que ens preocupa prioritàriament i principalment és la impunitat amb la que la policia continua actuant contra la dissidència política. El que ens preocupa és quan la policia autonòmica, quan els Mossos d'Esquadra reprimeixen violentament la gent que es manifesta per defensar drets col·lectius i llibertat. Ens preocupen les pistoles Taser, que maten. Ens preocupen les bales de foam que lleven ulls a manifestants. Ens preocupen les declaracions falses d'agents del cos de Mossos d'Esquadra per tal de provocar imputacions judicials contra lluitadors i lluitadores socials, independentistes o antifeixistes. Això és el que a nosaltres ens preocupa. Per tant, nosaltres el que avaluarem pel que fa als canvis en el Departament d'Interior és si canvien les polítiques, no tant si qui hi ha al capdavant és un nom o és un altre.